Postbrossa és un projecte que neix el 2019, a les acaballes de l'any Brossa, i que va servir d'alguna manera per acabar aquell centenari amb la presència de les noves creativitats. Una de les característiques que hi va haver en aquest Postbrossa va ser que vam saber aglutinar 3 propostes que venien de 3 col·lectius diferenciats entre ells, però que tenien en comú algunes coses. En primer lloc, que es tractava d'autories múltiples. I en segon lloc, es tractaven de propostes que no tenien res a veure amb les normes de la poètica ni amb les fronteres de les disciplines artístiques, sinó que compartien un univers brussià en el sentit de la creació en la màxima llibertat. Després d'aquella experiència, que en vam treure moltes coses positives, vam encetar l'any 2020 amb la intenció d'assentar aquest Postbrossa i teníem molt clar que aquesta vegada el que havíem de fer era fer una crida oberta a qualsevol creador que volgués participar i que es volgués postular per ser un dels artistes Postbrossa. El que ens ha passat, que no ens imaginàvem pas, era que hi hauria una pandèmia mundial que ens deixaria aïllats a les nostres cases i que ens faria patir. En aquell context, doncs, la Fundació Joan Brossa va creure que més que mai calia llançar aquella crida i és d'aquesta manera el que vam fer. La resposta va ser molt positiva, tant per la quantitat de projectes que vam rebre com per la qualitat d'aquests projectes. I, per tant, el jurat de la Fundació Joan Brossa, del Centre d'Estudis, que va ser el responsable d'escollir els 3 seleccionats, va tenir realment bastanta feina per poder destriar aquests 3 artistes que formen part del Postbrossa 2020. Us donem la benvinguda, per tant, al Postbrossa, per tant, també la benvinguda al present i al futur, on els creadors que s'exposen no aporten una relació estricta amb l'obra de Brossa, però en són uns clars hereus del seu esperit. És un esperit que no té límits en la forma de la creativitat i on l'acció, la paraula i la instal·lació acaben sent una sola cosa. Aquesta potser era una dels objectius que teníem a l'hora de demanar projectes, era que es tractessin d'instal·lacions que tinguessin el seu sentit de forma autònoma, però que s'activessin amb la presència del públic i que d'aquesta manera hi hagués una retroalimentació creativa entre el públic, la peça i l'artista. El context pandèmic això ens ho limita, però d'alguna manera estem contents perquè tenim aquí a 3 peces molt interessants i convidem el públic d'alguna manera a participar-hi, ja sigui amb la seva presència o ja sigui des d'altres llocs del món, però d'alguna manera que participi d'aquest Postbrossa. Participar de Postbrossa vol dir perdre la por a jugar amb el llenguatge, a jugar amb l'espai, a jugar amb les accions i activar allò que volem que sigui Postbrossa, que és aquesta forma viva de crear sense posar-nos límits.